Bé, bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a una nova edició de les xerrades cineclubistes. Aquesta és una activitat que organitza la Federació Catalana de Cineclubs, però que està acompanyada per moltes entitats que ara les esmenaré perquè tothom sàpiga que anem ben acompanyats. D'entre els cineclubs que ens ajuden fent difusió o transmetent també aquesta transmissió, tenim el Cineclub de l'Associació d'Enginyers de Barcelona, el Cineclub Diòptria de Figueres, el 39 Escalons Cinema Club de Manacor, Cineclub Les Valls d'Andorra, el Cineclub del Cinema del Diable de Martorell, el Akira Cinema Club de Sant Pol de Mar, el Cineclub Salaú de Vilanova i la Geltrú, Cineclub Manresa, Acta Cambrils, el Cineclub Adler de Lloret de Mar, el Barcelona Espai de Cinema, el Cineclub La Garriga, el Cineclub Vic, el Cineclub Imagen Viajera a Bogotà i el Cineclub Orfeó Català de Mèxic. Això es fa possible gràcies al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i a la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural. Això és una activitat que té a veure amb la voluntat de la Federació Catalana de Cineclubs d'oferir continguts de qualitat a través de converses entre una persona que representa un cineclub i una persona que treballa dins del món del cinema. Hem tingut realitzadors, realitzadores, crítics de cine i avui us vull presentar primerament és el Juan Manuel García Ferrer, que és del Cineclub de l'Associació d'Enginyers de Barcelona. Aquesta és la segona vegada que ens acompanya. I hem tingut una primera conversa amb l'Àngel Quintana ja fa uns mesos. El Juan Manuel García Ferrer és un cineclubista, diguem-ne, amb experiència, és a dir, que porta molt de temps treballant en el món del cineclubisme. Va ser comissari de l'exposició que la Federació Catalana de Cineclubs va organitzar pels seus 40 anys, crec, que era cineclubisme, el públic s'organitza a la Filmoteca de Catalunya i que després ha estat voltant per altres parts del país i és una exposició que continua vigent i si algú dels que ens està escoltant vol fer-la al seu poble, a la seva ciutat, doncs és una exposició que està disponible. Què tal, Juan Manuel? Com anem? Molt bé. Bueno, doncs ja sense més, introduïm el Pere Alberó i ja us deixo amb ells dos. Recordeu que el xat del Facebook està obert perquè deixeu les vostres preguntes, comentaris i anirem desenvolupant aquesta xerrada de la millor forma possible. Bé, doncs bona tarda a tothom. M'han dit d'introduir una mica en Pere Alberó. Jo volia fer, jo crec que es farà a lo llarg de tota l'estona amb les preguntes i la conversa que anem tenint, que anirà perfilant una miqueta a què es dedica Pere Alberó relacionat al cinema i al voltant. Jo no crec que m'equivoqui si dic que sobretot és conegut com, perquè és una cosa de molt pes, que va ser assistent de direcció d'un cineasta molt especial, que es diu Angelopoulos, no? Dius això i la gent ja queda una miqueta admirada. Però, en realitat, ell és realitzador cinematogràfic, ell mateix, ha fet documentals al voltant d'Angelopoulos, però també té una obra pròpia, sempre en el camp això sí, almenys per ara, en el camp d'aquest marc tan ampli que és el del documental, no? Però també és professor ara de l'Escola de Cinema de Barcelona, ja parlarem més, és també home de teatre, que no em vull oblidar també, i, en fi, és una persona, jo crec, molt preocupada pel seu temps i la seva societat, que és una cosa de la que també podem parlar una mica. Aleshores, Pere, la primera pregunta seria si hi havia un cinema a Oliete quan tu eres petit. És una forma de preguntar-te d'alguna manera com vas començar a relacionar-te amb el cinema quan eres un noi, no? Bueno, salutacions, bona tarda, gràcies per la invitació a la Federació, Julio.
i a tu també per la introducció. Ostres, no me l'esperava i feia molts i molts anys que no pensava o no relacionava cinema i Oliete, però ara m'ha vingut un flash i sí que recordo haver anat només una vegada a un cinema que hi havia els diumenges, perquè jo, tot i que Oliete per mi és un continent i és un lloc de ser-hi, de visitar i en algun moment de viure, jo he anat puntualment només als estius, però sí que recordo una pel·lícula que ara feia molts anys que no hi pensava i no pensava en aquesta situació, i recordo que és veritat que els diumenges al matí a la calle Mayor, davant de la carnisseria, posaven un plafó de fusta i enganxaven una sèrie de fotos de la pel·lícula que passarien a la tarda al cine. Igual estic parlant de començament dels 70, presència de Franco encara, no? I sí que recordo és veritat, les imatges que recordo d'aquella pel·lícula són claríssimes i era de grecs. Sí, i sortien això, en carrers i no tenia ni idea, no? Però la pel·lícula era l'Ulisses que el protagonista era Kirk Douglas i sortia la Silvana Manga, no? I era italiana, era com un espaguet, un peplum, diguem-ne, no? Sí. I sí, recordo haver anat a aquella sessió i no recordo haver anat més enllà. Un cine que suposo que, clar... Era un cine, sí, no sé, un cine com surt a... Jo la tinc la imatge just al darrere meu, un cine com surt a l'Espíritu de la Colmena. Aquell cine que de sobte es muntava pel cap de setmana i potser ser que és una de les primeres pel·lícules que recordo haver vist, a l'Ulisses de Luigi Comencini, si no vaig errat, sí. Aleshores, la relació amb el cinema esporàdica, com a l'Espíritu de la Colmena Oliete, però a Barcelona, on ja vivies tu, no? Fora de l'estiu, relació amb el cinema, anaves al cinema, a la televisió, com vas començar a veure pel·lícules, a relacionar-te amb el cinema? Pues jo no sé si seria també el teu cas o el cas també, per exemple, del Julio, que deu ser una mica més jove, però jo l'altre dia ho estava pensant i pensava també que en la meva experiència com de nen que va al cinema, sobretot, igual estic canviant ara la memòria, però sobretot el que recordo és veure pel·lícules que eren molt anteriors als meus anys. O sigui, les pel·lícules que veia no eren pel·lícules que de feia un any o 2 anys que s'acaben de produir, sinó eren pel·lícules que igual tenien 20 o 30 anys anteriors. Llavors, les referències que tinc sobretot de cinema i el cinema que veia, què era? Pues no sé, els grandes hits per mi eren les pel·lícules de Tarzan del Johnny Weissmuller, o les pel·lícules que sortia l'Errol Flynn o Robin Hood, o Sí, que va ser una pel·lícula que recordo que em va captivar moltíssim. O sigui, eren pel·lícules que suposo que és una gran diferència entre encara la nostra generació, que hi havia molts cinemes en els barris i veien pel·lícules de reestrena. Jo recordo, per exemple, sí, sobretot cinemes com l'Atlántico, que estava... Siempre apto. Siempre apto. Sí? La cartelera l'Atlántico, siempre apto. Clar, jo recordo d'anar només en èpoques de vacances, però que sempre que anaves allà et trobaves amb un Jerry Lewis o amb els germans Marx o amb el Tarzan. I recordo també, això sí que és un record com molt... Els cines que han desaparegut, d'haver vist aquesta pel·lícula de Sissi a un cine que ni recordo com es deia, però que estava... Sí que estava. Al carrer Gran de Gràcia, cantonada Roselano. No sé si recordaràs quin cine hi havia allà. Però a mà esquerra, no Roselano... Pujant pel carrer Gran de Gràcia a la cantonada Roselano, mà dreta. Fan cantonada? No, aquest no el recordo. Sí, allà recordo haver vist Sí. I és una pel·lícula que a més recordo que em va obsessionar sobretot per lo bonic que era aquelles muntanyes i tot tan verd i tot tan... igual per contrast amb Oliete. I sí.
quan vaig poder sortir fora d'aquí, el primer que vaig anar és a veure aquests paisatges del sud de Baviera i no sé si esperava trobar per allà la Sissi, però era aquest paisatge com molt idíl·lic, no? I aleshores, el pensar que el cinema era alguna cosa més que no aquests paisatges i aquesta Sissi, etc., va ser posterior, va ser ja la teva joventut. El dir, el tocar cinema del que es deia art i assaig, per exemple, en aquell moment o així, quan va ser això? Sí, bastant posterior. I ara que m'has fet aquesta mena de viatge cap a mons fantasmagòrics, sí que hi ha una pel·lícula que, mira, ja que posats, m'agradaria comentar-la perquè això no ho vaig entendre en el moment i segurament ho he entès molt més tard i no sé si és veritat, però si no n'he vero, doncs està bé. Una de les pel·lícules que crec que més em va marcar i que més ha perviscut en el record és una pel·lícula que tampoc era tan bona, però això tampoc és tan important. Jo anava als Escolapis. Primer anava als Escolapis de Balmes i després vaig anar als de Diputació. I de tant en tant anàvem als matins, ens portaven al cine, perquè els Escolapis de Balmes tenien una sala de cinema molt gran. I recordo que és una pel·lícula, no sé, tan estranya de veure com Los Olvidados, de Buñuel. Però la pel·lícula que em va frapar més va ser una pel·lícula de Rovira Veleta, que era Un camino a la derecha, que era una pel·lícula, doncs, clar, no sé, per què em va no sé, marcar tant? I crec que això, d'alguna manera entenc que m'ha enviat cap a un tipus de cinema. I és perquè, no sé, m'ho explico jo, no sé si és veritat o no és veritat, però clar, no sé si l'heu vist la pel·lícula, és una pel·lícula que els exteriors passaven tots a la Barceloneta i el protagonista era un nen més o menys de la meva edat, devia de ser, en aquell moment, vull dir que podien tenir 8 o 9 anys. I era un nen que vivia a la Barceloneta i el seu pare li anava en la vida malament, es ficaven una mica tèrbols i bueno, al final era dramatiquíssim perquè el nen intentava arribar, no sé, per avisar el seu pare fugia d'un atracament amb un cotxe i sortien dels tinglados de la Barceloneta i llavors el nen que entrava al tinglado i el cotxe que sortia conduït pel pare el va atropellar i el va matar. O sigui, una cosa tremenda. Però més enllà d'aquest dramatisme així molt, que no sé, que es volia acostar una mica al neorealisme, molt sentimental, jo crec que em va frapar molt perquè crec que per primera vegada havia vist una pel·lícula que passava en un lloc que coneixia. O sigui, jo recordo, el meu pare era soci de Connotació Barcelona i baixàvem un parell de vegades a la setmana, igual baixàvem amb el 17 i passàvem per davant dels tinglados i del port. I al veure un lloc que coneixies amb un nen que podia ser jo i clar, acostumat a veure Tarzan i Robin Hood i de sobte, vull dir, que una pel·lícula es faci en un lloc que reconeixes, dius, ostres, però això és aquí, ho reconec tot. Jo crec que va tenir una força d'impactar molt fort. I crec que és una de les raons també que sempre m'ha frapat molt un tipus de cine on sobretot té molta força la vida, les coses vives, les coses reals, que després no sé com ho quadrarem, això amb Angelopoulos, tant és. No, però quadra molt amb les teves pel·lícules i coses així. Els altres Escolapis no, però els de Balmes, el cinema, la sala de cinema era en un pis, el primer pis, sí. Bastant elevat, i en allà és on va funcionar durant molt de temps un cineclub que va crear el PSUC, que era l'Informe 35, però suposo que no casava per dates amb la teva. I Los Olvidados podien haver-la passat, però passaven poder altre tipus de coses. Però bueno. Però això eren sessions que diguéssim, ens portaven des de la Diputació, anàvem d'excursió a la classe, avui, per comptes de fer classe, anem a veure una pel·lícula. Com cosa de la classe. Vam passar Los Pastorcillos de Fàtima, o no sé com es deia, que era de l'aparició
la Virgen de Fàtima i això era la part més... Una altra cosa és, jo tinc aquí que des de l'any 86 al 91, no sé si estan bé les dades, tu vas estudiar Història de l'Art a la UB, no? Sí. Aleshores, com va ser el matricular-te allà i després allà suposo que vas tenir, no sé si Història del Cinema i també art escènic, no? Art dramàtic, no? El mestre Salvat, sí. Aquí vull anar. Per què et vas tu matriculant allà, a part d'aquestes prèvies trobades amb aquest cinema més realista o així? No sé, jo vaig deixar d'estudiar uns quants anys i després, perquè no m'agradava i no em anava bé, i després quan em vaig trobar de gust, que tenia ganes d'estudiar, doncs em va semblar que era molt divertit anar a fer una carrera que no sé, que es feia música, que es feia teatre, que es feia cinema, pintura, i, bueno, doncs sí, fantàstic. No era, realment era com un plaer, vull dir, com una base cultural, no? Quins professors recordes d'història de l'art? Quins professors recordo d'aquella època? Doncs recordo més professors de filosofia que d'història de l'art, perquè jo, clar, tu has fet amb història de l'art com bastant després. Molt després. Bueno, no, molt després no, perquè ho vas fer del 81 al 85, o sigui que potser vam coincidir tot. Ah, no, llavors abans que jo. Ho vaig fer posteriorment a lo que jo havia estudiat, però... Bueno, pensava que ho havies fet com bastant posterior, vull dir, tipus 90 i pico. No. Ostres, doncs gairebé ens vam creuar en algun moment a la bar. Possible. A veure, jo diria que el nivell que teníem en aquell moment els professors d'història de l'art era molt baix, o molt poc suggerent. No vas veure el Silici Pellicer, no el vas tenir, no? No. Jo, d'història de l'art, el professor que recordo amb més estima és el Pere Salabert, que feia més estètica, sí, més una... I com estàvem junts, sí que recordo haver anat a agafar moltes assignatures de filosofia que jo crec que llavors tenien un nivell de professors impressionant. Estava Miguel Morell, estava el Rafael Argullol, la part final una mica del José María Valverde. Ostres, era comparat a filosofia amb història i història de l'art, era... A història del cinema, qui hi havia? Home, sobretot estava el Miquel Temós, sí. I algun dels ajudants posteriors? No. No, sí que en algun moment... Per això ja era més cap a la banda de doctorat, en algun moment va aparèixer o va fer alguna assignatura, però llavors no estava en història de l'art el José Enrique Monterde. Sí que va... Bueno, no, estava també, però jo no la vaig tenir massa. La Palmira González, que compartia amb el Miquel. I en algun moment també crec que va aparèixer l'Anna Casanova, que feia més cinema soviètic. Però una cosa com més puntual. I les classes del Salvat, perquè el Salvat també parlava molt de cinema i, per exemple, jo recordo Buñuel com un dels temes que parlava, i cinema grec també. Coneixia la Melina Mercury i coses d'aquestes. Quin record tens d'aquestes classes? I estimava moltíssim Angelopoulos. Angelopoulos per ell era també com lo más, perquè també per la filiació comuna en el món de Bertolt Brecht. I no sé si vas compartir tu aquesta experiència, jo crec que traumàtica per tothom de la classe d'història d'art dramàtic. Com ell li entusiasmava Angelopoulos i a vegades no li venia molt de gust de fer classes, va decidir almenys aquell curs, jo crec que després encara va tornar a passar alguna vegada més, va decidir que la manera millor d'explicar la tragèdia grega, més enllà d'explicar que si Èdip es treia els ulls o es casava amb sa mare, era explicar la tragèdia grega amb el viatge dels comedians d'Angelopoulos. No sé si tu vas veure, no? No, jo no havia estudiat, perquè m'agradava el cinema, no vaig estudiar història del cinema, i aleshores sí que vaig anar amb el Salvat,
però les seves classes van ser bastant decebedores. De la tragèdia grega es va encarregar un home que es deia Homero o Ovidio, no me'n recordo, un adjunt seu, un ajudant. I les seves classes eren cotilleos, tal, i de tant preguntava, algú ha vist? I no sé, jo me'n recordava algun nom filipino del Lino Broca o de no sé què. Però va ser decebedor. Per això vam fer després una monografia sobre el Salvat per treure-li suc, perquè si no, no. Perquè si no la classe no... Però Angelopoulos, pel Salvat, sí que toca la cosa brechtiana, des de luego, Piscator, que era el seu, no? Però Brecht, sí, Brecht. Però ell va fer una cosa que pedagògicament no hauria d'haver fet mai. I és dir, bueno, posarem una pel·lícula que és molt important. I era El viatge dels comediants. Una pel·lícula que dura 4 hores i, clar, ara es poden passar en projectors, però parlant de l'any 90-91, era una tele d'aquestes encara de fons grosses, grossa però no massa grossa, amb una aula molt gran, veient una pel·lícula de 4 hores de planos generals i veient-la, diguéssim, en 2 o 3 sessions. Una cosa absolutament... En fi, tothom a la classe estàvem... Bueno, va ser traumàtic, perquè veure aquella pel·lícula... O sigui, que la meva primera experiència amb Angelopoulos va ser terrorífica, perquè veure una pel·lícula amb El viatge dels comediants amb una tele petita en 3 o 4 sessions, així com, no, és que la tragèdia grega aquí és molt important perquè l'Orestíada, perquè els personatges representen alguns dels personatges de l'Orestíada. Bueno, doncs, o sigui que va ser una experiència curiosa, dolenta. Jo la vaig veure a la Filmoteca del carrer Mercaders, que l'únic que havia equivalent a lo que tu dius són, suposo, els seients que eren també de fusta duríssims, però no, evidentment no eren monitors, sinó que eren pantalla gran. De totes maneres, si acabes de dir que va ser el teu primer contacte amb Angelopoulos, que la pel·lícula és extraordinària per entrar en Angelopoulos, malgrat l'experiència aquesta. A més, la millor pel·lícula de la història. Alguna cosa et va quedar perquè tu vas fer després el doctorat, el tens, no sé si és en aquell moment o va ser posterior, entorn, ho tinc aquí apuntat, a la tragèdia grega i la seva pervivència en directors com Teo Angelopoulos, Andrei Tarkovsky i Pierpaolo Pasolini. Va ser immediatament que ho vas fer allà en funció de... No, la veritat és que no ho vaig fer. Vull dir, sí que vaig acabar la carrera i vaig, sense parar, continuar amb els cursos de doctorat i vaig fer 2 anys de cursos de doctorat, però llavors sí que va haver-hi un moment en què això arribava cap al 93-94, en què l'opció era o continuar el doctorat o marxar a Grècia per estar amb Angelopoulos i llavors vaig agafar la via grega i l'altre s'ha quedat allà com un tema que sempre em sembla que és molt important, però el doctorat es va quedar aparcat. Ho vas utilitzar almenys la part d'Angelopoulos després per teus escrits i coses d'aquestes? Sí, això sempre... En aquella època, sobretot, sí que havia fet molts treballs sobre Tarkovsky, en l'època del 94, 95, i Pasolini sempre. Pasolini sempre jo crec que m'ha acompanyat des de molt abans, no? I després sí que he escrit moltes coses sobre Angelopoulos, però jo crec que sí, que el que per mi lliga tota aquesta gent i per mi és el que dona base, el que dona sostén a tots les persones que realment m'importen molt, és el lligam que tenen en el fons amb la tragèdia grega, que em sembla que és la creació artística més meravellosa que ha creat l'home. I entenent la tragèdia grega no només com el text escrit per sobretot, no sé, Sòfocles em penso que és el cim d'aquesta creació, sinó pensant que allò, encara que no sabem exactament com seria del tot, era un text molt pensat per ser representat, per ser cantat, per ser dit i per estar posat en escena. Llavors és una creació, jo crec que sublim
de com agafa el mite, com el reinterpreta, com agafa la poesia. O sigui, em sembla que és el moment més privilegiat de l'art, almenys a Occident, perquè crec que aconsegueix, abans que després les coses es disgreguin, de tenir música, dansa, filosofia, poesia, posada en escena, com una cosa integral. Vull dir, tot reunit allà amb aquest acte de posar en escena la tragèdia grega. Després, la filosofia se'n va cap a una banda, la poesia èpica o lírica se'n va cap a una altra banda, el teatre agafa una altra cosa, però en aquell moment, que a més són 50 anys de la vida de Grècia, o d'Atenes directament, passa allò que és un miracle. I jo crec que totes les grans obres que han vingut després, siguin en poesia o siguin en teatre o en cinema, d'alguna o altra manera, si són grans, és perquè tenen algun tipus de lligam amb el que representa la tragèdia grega. Això és una mica un tema molt teu, no? Aquesta cosa de les rels a la tragèdia grega, però sobretot això, el que posaves en el títol, almenys pel doctorat, no? La pervivència d'aquesta tragèdia, però com d'alguna manera el cineasta o el que després agafa aquestes rels el transforma, la mou per donar una opció de futur a partir d'aquesta, no? Aquest lligam del passat amb un futur i que lligaria amb les teves preocupacions socials, etc. No sé si això enmarca una miqueta bastant de les teves preocupacions, no? Sí, és que jo crec que tots hem de ser conscients que el món no comença amb nosaltres, de que si estem i estem com estem per coses bones i per coses dolentes, sobretot si estem aquí per les coses bones que podem gaudir, és perquè molta gent de moltes generacions anteriors han lluitat, han patit, han sofert i han fet molts més sacrificis dels que hem fet nosaltres, i que això, vull dir, el portem, no ho portem com un pes, ho portem com una cosa que hem de ser conscients. I crec que els hi devem, això, vull dir, que no morin. Vull dir, que nosaltres agafem com el testimoni i que una de les obligacions humanes o socials que tenim és agafar aquest testimoni de molt abans i passar-ho cap a qui vulgui agafar per després. I aquesta feina de pont jo crec que és fonamental. Em penso que és el més fonamental que podem fer. I sobretot també intentar evitar això que tantes vegades ens trobem, de que sembla que apareix una cosa i és com, no sé, com si cada dia s'inventés el Mediterrani. No, això està aquí perquè prèviament ha passat això i l'altre. I jo crec que això hem de tenir plena consciència. I amb això jo també em trobo molt a prop de tota l'experiència de Bertolt Brecht. I crec que és fonamental el que lliga Brecht amb el materialisme històric també, de pensar que si volem canviar les coses hem d'entendre els processos que les han fet ser com són, no? I llavors, una de les feines que tots hem de fer a la nostra vida és intentar entendre com ha passat el que ha passat i què ens ha portat aquí. Molt d'acord. Poder ha arribat a l'hora que tens, perquè deus estar ja cansadíssim d'explicar-lo, etc. Però ha arribat un moment que hauries de precisar en quina data va ser. Tu agafes els bàrtols, te'n vas d'aquí, ho deixes tot i et presentes davant de Theo Angelopoulos i aquest, no sabem per quina habilitat teva, t'agafa com a assistent de direcció seva. Que és que va ser també un moment personal teu que tu volies tallar amb la situació que tenies per aquí o va agafar un moment personal que volies fugir o va ser de la visió de les seves pel·lícules? Com va ser i si pots explicar una miqueta, fer el relat de com va passar tot. No del tot com ho vas explicar tu, però sí que hi ha moltes coses. No, doncs, home, em remunto una mica abans i és una cosa que, la veritat, sí que he explicat moltes vegades i cada any explico sobretot als alumnes a l'escola perquè moltes vegades
el cinema, diguéssim, dels grans creadors no és un cinema segurament fàcil que seus i mira, va, vinga, som-hi, ja està, oi que bé. Que moltes vegades requereix no un esforç intel·lectual, a vegades sí, però moltes vegades trobar el moment per estar preparat o sintonitzat per rebre aquella obra o fer l'esforç de concentració i d'estudiar aquella obra. I jo ho explico perquè, a part d'aquesta primera traumàtica visió del Viatge de les Comediants a la classe del Ricard Salvat, la segona vegada que vaig veure una pel·lícula seva, perquè, clar, tothom deia que era tan bo i tan important aquest director, és la primera pel·lícula que es va estrenar aquí a Espanya comercialment, que va ser Paisaje en la niebla, que es va estrenar aquí a Barcelona als Casablanca. I això devia de ser cap al 90 o 91. I jo recordo haver anat a veure, no sé si realment era tan bo aquell director, i em va avorrir brutalment la pel·lícula, em va semblar un horror. Això, el Paisaje en la niebla, no hi vaig entrar, em va semblar llarguíssima, lentíssima, avorrida, que allò no s'entenia, no sé, quina experiència més dolenta. I ja està. Però és allò que moltes vegades coses no t'agraden, però et queden se't queden donant voltes pel camp, no? I recordo, igual 2 anys més, el 92, que era l'any de les Olimpiades, sí, que a un estiu la van passar a la Filmoteca Avinguda Sarrià, i va, vinga, som-hi, va, no hi 2 sin 3. I vaig anar, era una sessió de nit, a veure Paisatge a la boira, i vaig sortir d'aquella sessió, jo tornava cap a Gràcia i vaig dir, jo vull marxar a Grècia quan aquest senyor faci una pel·lícula. I em sembla, ho explico per això, perquè crec que moltes vegades, què va passar en 2 anys? Vull dir, vaig llegir molts llibres de filosofia i vaig entendre molt? No. Jo crec que és sintonitzar o sigui, trobar el moment en què sintonitzes, i amb Angelopoulos jo crec que és molt important sintonitzar amb el ritme, perquè és un ritme que trenca amb el ritme de cinema més habitual i trenca radicalment amb el tipus de vida que portem. Llavors i si entres, i parlo d'entrar gairebé, crec que ens allunyem de la novel·la o de la cosa més narrativa i anem cap a sintonies més musicals o més poètiques. Si entres amb allò, jo vaig entrar, em va captivar i, sí, no vull anar cap a Grècia amb aquest senyor, perquè, entre altres coses, veia que Tarkovsky havia mort, Pasolini també havia mort, i vaig veure algú que estava arrelat a la cultura grega i arrelat, diguéssim, a una sensibilitat de la tragèdia. I va ser més difícil del que has explicat tu. Llavors sí que em vaig intentar veure com podia localitzar. No sé com vaig localitzar la seva adreça. Jo crec que el primer amb qui vaig parlar va ser amb el Miquel Martí, amb el Miquel Portemoix. I no sé si... Igual sí, si a través d'ell o de la Federació de Cineclubs o d'algun festival, perquè ell havia vingut aquí a Benalmàdena. No sé per quin canal vaig aconseguir la seva adreça postal, que ell vivia en aquell moment a Atenes. I li vaig escriure, jo crec que com a mínim 2 cartes que mai van... En francès, o no? Sí. Sí, ell era, jo també, d'una generació que això de l'anglès era una qüestió d'uns que venien de l'altra banda de l'Atlàntic, eren uns imperialistes. I com no vaig tenir resposta, dic, no sé, mira, el que haig de fer és començar a estudiar grec i marxar cap a Grècia. Però amb la professora que vaig començar a estudiar grec, la Cleri, que és professora encara de l'Escola Oficial d'Idiomes, a través d'una amiga que tenia un amic que coneixia el que anava a ser ajudant de direcció de la propera pel·lícula d'Angelopoulos, vaig contactar amb ell i dius, mira, aquest és el telèfon, si el truques demà estarà a l'oficina.
I sí. I recordo perfectament, el vaig trucar des d'una cabina de telèfons que estava davant del cinema Novedades, a cantonada Passeig de Gràcia, ja no existeix ni la cabina ni el cinema Novedades, i li vaig explicar que li havia escrit, que això, que m'agradaria anar a Grècia, que això, bueno, no sé quines coses meravelloses li vaig dir sobre ell, i, bueno, em va dir, bueno, no sé, si vols venir, bueno, pagar-te no et pagarem, però, no sé, alguna cosa de menjar i això ja en tindrem i pots estar amb nosaltres i, doncs, vale, doncs sí. I llavors sí que ja... No vaig marxar immediatament perquè, clar, va ser com tot tan precipitat, no podia marxar fins 2 o 3 setmanes més tard i llavors sí, quan vaig anar allà ja sabia que em rebrien i que podria estar... I era la mirada d'Ulisses, la pel·lícula. La mirada d'Ulisses, sí. Quant de temps va ser el rodatge amb tu? Pues, com tot a Grècia i com a totes les pel·lícules d'Angelopoulos, pues va ser una desgràcia. No una desgràcia, sinó una cosa absolutament imprevista, improvisada, caòtica, imprevisible, i amb tan mala sort de que jo, quan vaig arribar, el rodatge havia començat ja, portaven 2 o 3 setmanes de rodatge, però fora de Grècia, i havien començat a rodar la part que passa sobretot a Constança, al Mar Negre, i la part de Romania, del Danubi, i crec també que a Belgrat. I quan van tornar d'aquella sessió, d'aquelles setmanes que van ser dures, Angelopoulos crec que es va caure a la barca, es va fer mal, estava molt cansat, llavors va aturar el rodatge, estem parlant del mes de finals de març, va aturar el rodatge per una setmana, va veure si es recuperava, no sé què, una setmana, després van ser 2 setmanes, després van ser 3 setmanes, després semblava que sí, però semblava que no. Al final, clar, com s'anava demorant, el prota, que era el Harvey Keitel, no sé, me'n torno a Amèrica i quan estigui tot disposat, torno. I no, perquè llavors ja anàvem cap al mes d'abril i llavors això volia dir que la pel·lícula ja s'anava a rodar cap al mes de juliol, al final, i Angelopoulos va dir que no, clar, que no es podia rodar, com anava a rodar ell una pel·lícula al mes de juliol amb la calor i el sol que fa a Atenes o a Grècia, impossible, i que el millor que podien fer era parar el rodatge, no rodar més aquell any i esperar al novembre per tornar... Llavors, jo clar, em vaig trobar que vaig arribar de Barcelona allà i sí que havíem preparat un decorat que havia de ser el soterrani de Sarajevo, on estava el director de la Filmoteca, i feia moltes coses, però de rodar, a la primera part no vaig ni un dia de rodatge. I sí que vaig decidir esperar-me a Grècia, perquè llavors a l'estiu ja estava treballant amb un director de teatre grec que estava preparant precisament una tragèdia i em va semblar un procés molt interessant de seguir, i esperant i treballant, vull dir, vaig treballar en coses turístiques durant l'estiu a Grècia, esperant que al novembre ja llavors sí que fos la bona. I sí, ja llavors va ser novembre, desembre, i cap a mitjans de gener ja va acabar el rodatge de la pel·lícula. Però, bueno, o sigui, Angelopoulos rodava així. Vull dir, un dia no sé què, no hi havia força núvols, doncs no, avui no rodem. Jo crec que això, a més, ell, que tenia un control molt gran de la producció, crec que li havia anat molt bé i al viatge dels comedians i a viatge a Citera, d'aturar el rodatge, la primera part del rodatge, exacte, i deixar de mirar. No sé si estic trobant la pel·lícula, no sé, hi ha alguna cosa que no acabo de tal, paro el rodatge, com a l'estiu no rodo, reviso imatges, reviso tot, i l'any que ve tornem, no? I a mirar Ulisses va fer una mica això, perquè crec que no estava trobant la pel·lícula en la primera part. De fet, hi ha un parell d'escenes que va rodar a la primera part del rodatge, diguéssim, al començaments del 94, que les va tornar a repetir després perquè no acaben de funcionar. Sí. En aquest sentit, perdoneu que us interrompi,
el Cineclub Akira de Sant Pol de Mar pregunta, clar, que segurament no sé quants anys tenies, però eres una persona jove, no? I amb una primera experiència, sí. Diu, com et vas sentir estant rodejat de tant de geni? El Teo, el Keitel, el Tonino Guerra, com era l'experiència, no?, d'estar allà. Tonino no va ser-hi mai. Amb Tonino sempre Angelopoulos anava a trobar-se amb ell on vivia, no recordo ara, la zona rural del nord d'Itàlia, i estaven allà una temporada i anaven discutint. Tonino tampoc va escriure mai res per Angelopoulos, o sigui, sí que discutien molt i diu que Tonino per ell era com una mena de comadrona, vull que li anava com estirant fils i traient, però els rodatges no... El que sí que va aparèixer, perquè eren molt amics i també treballava amb ell, era Petrus Markaris, encara, clar, llavors no era co-guionista d'Angelopoulos, però era conegut per la part de guionista i després s'ha fet molt famós per les novel·les de Haritos, del comissari de la policia d'Atenes. I amb ell sí que havia vingut, anava sovint per l'oficina, era molt amic d'Angelopoulos, de fet es coneixien també per la via brechtiana. Markaris havia sigut el traductor de l'alemany de Brecht al grec. I Keitel, bueno, no sé, Keitel no sé si tots els actors yanquis són així, però són un univers complet en si mateixos i que funcionen a part de la resta dels humans. I bueno, Keitel estava, crec que eren 3 persones d'acord, vull dir, un era la secretària o assistent, un altre era el coach i un altre era el preparador físic, i funcionaven molt com molt professional, vull dir, quan havien de venir, venien, feien i marxaven. Era una cosa molt particular. I bé, jo a nivell de coses així com de maneres d'enfrontar-se a la interpretació i els papers, sí que recordo una escena que a mi em va sobtar moltíssim de com preparaven els papers, com el preparava Harvey Keitel i com el va preparar Erland Josephson, que era el director de la Filmoteca de Sarajevo, que ell era gran ja, i es va incorporar després, perquè una de les coses traumàtiques que van passar en el rodatge de La mirada d'Ulisses és que el protagonista, el personatge de la Filmoteca, en principi era Jean-Marie Volonté, i Jean-Marie Volonté va morir durant el rodatge. I llavors es va tornar a parar una altra vegada el rodatge perquè s'havia mort ell quan estava rodant, i llavors encara es va, no sé, van ser 2 o 3 setmanes fins que va incorporar-se el nou actor, que era Erland Josephson. I una de les coses que a mi em va... Hi ha una escena que arriben els dos, això està rodat a prop d'Atenes, però figura que és a Sarajevo, i és quan tornen després d'haver recollit aigua, que havien d'anar a una font a recollir aigua i llavors portar-la cap a la Filmoteca, i anaven amb 2 bidons d'aquests molt grossos d'aigua, no? I clar, havien de córrer per als carrers perquè disparaven, o sigui, era una situació que arribaven molt fatigats a la Filmoteca, no? I llavors es rodava simplement l'entrada a la Filmoteca amb els 2 bidons. I clar, com els va preparar Harvey Keitel? Pues va preparar fent una sèrie d'esforços físics i corrents i esforçant-se per arribar molt transformat de fatiga. I Erland Josephson, bueno, estava esperant a veure si l'altre s'acabava de preparar, i quan l'altre ja estava molt fatigat físicament o mentalment, llavors, acció, i Erland Josephson en un segon va passar era un home gran i se li veia també gran, no? Però en un segon va passar d'estar normal a estar absolutament transformat i com si hagués corregut 3 quilòmetres amb aquells pesos, no? I el contrast entre l'altre i l'altre que feia en un segon el canvi no sé, va ser tècniques d'interpretació radicalment diferents, no? I era curiós, no? Aquesta
Sé que això després, perquè això va generar una certa conya en el rodatge, i això ja no ho vaig viure, perquè per tenir la primera part del rodatge es veu que Harvey Keitel tenia una tècnica de badalls. Tenia una persona que feia no sé quin tipus de coses corporals que al final havien d'acabar amb badalls i a vegades arribaven on arribaven els badalls per sortir a la... I això va generar com una certa conya en el rodatge i alguna cosa li van arribar o li va arribar a les orelles i després, més endavant, ja va oblidar-se de la tècnica dels badalls i jo crec que va fer només la tècnica d'esforçar-se molt físicament per... Perfecte. Jo no sé, ja portem com 45 minuts, no sé si Juan Manuel, canviem de terç, no? I... Bueno, dos cosetes més d'Angelopoulos i després canviem de terç molt ràpid. Les dues cosetes és que tu vas arribar a tenir una relació amb l'Angelopoulos, bueno, d'alguna manera, jo sé, la vinguda aquí, portat per la Blanca Vilà, no? La Menéndez Pelayo, crec que era, a Empúries, amb Angelopoulos, no? Que vas estar amb l'Àngel Quintana i he vist imatges d'aquesta estada. És una data molt maca, no? Aquesta és la primera. I la segona que volia era... Espera. Bueno, hi ha altra que és el cofre que tu vas fer sobre Angelopoulos, però això ho vull deixar a després de parlar de les pel·lícules. Parla una miqueta de lo d'Empúries, com va desenvolupar-se això, que va anar davant de les runes, al motel Empúries, no? Sí, això sí va ser, doncs, per aquestes dates seria la primera... Bueno, no tan concret com que era... O sigui, va celebrar el seu aniversari aquí a Barcelona, que si no recordo malament és 27 d'abril, penso que és. Bueno, va venir a inaugurar aquest cicle. Llavors la Blanca Vilà era la directora de la Menéndez Pelayo aquí a Barcelona i va voler que fos una mica com el que fes la lliçó inaugural, no? Vull dir, bueno, perquè un dels temes que es tocava molt era Europa, els Balcans, i bueno, en aquesta part de la filmografia d'Angelopoulos el tema de les fronteres, dels Balcans, d'Europa era un tema central en la seva... I va fer aquesta presentació aquí, al CCCB, i després va anar també amb... això van ser dues vegades, calla, això és perquè ell va venir també a la Universitat de Girona. I el cinema Trifó, no? També, el cinema Trifó, també, no? Sí, igual estic barrejant dues coses, no? Però això va ser amb la càtedra Ferrater Mora que organitzava el Josep Maria Terricabres amb l'Àngel Quintana, que va venir a fer una... Bueno, va estar 3 dies a Girona fent una mica de seminari, no? I no, aquesta va ser la de la Blanca, que vam anar a dinar a Empúries, que vam passar un dia molt maco, també estava la Imma Merino i l'Eusebio Llença, que després va ser el director de Cervantes a Atenes, i bueno, va ser una experiència molt grega. Ara he recordat l'altra coseta, per acabar, que és, me'n recordo la presentació que vas fer amb l'Esteve Riambau a la Filmoteca de la pel·lícula, que ell, Esteve, parlava del gran dispositiu per fer tota aquella escena dels cotxes a la Gran Avinguda, i aleshores tu parlaves de coses molt properes a Angelopoulos, no? Com que el cotxe era el cotxe familiar, que la foto del final és la foto de tota la seva família, coses d'aquestes que donen la proximitat, no? Bueno, passem, com ha demanat el Julio, passem a les teves pel·lícules. I aleshores, abans de parlar una miqueta globalment de les que has fet sobre Angelopoulos, hi ha una pel·lícula prèvia, crec, que és Oliete, que jo pensava que havia sortit una mica també de resultes de la moda aquesta que va inaugurar
la Mercedes Álvarez, no? Con El cielo gira, però després he mirat dates i no, la teva va ser anterior a la de Mercedes Álvarez, amb el que ja no puc dir que és aquesta cosa d'una gent que va al país dels seus pares o dels seus avis i aleshores es reencontra amb els seus orígens, no? Però d'alguna manera sí que sí que és una pel·lícula que tu et trobes amb aquest món, podem dir que pasolinià, en el sentit de que encara no ha sofert l'evolució, no? que acusava Pasolini. No? Com et vas enfrontar a aquesta pel·lícula? D'on va sortir? És producció teva? Sí, va sortir de Pasolini. Sí. Pasolini és molt important. Crec que és... No sé si és... Igual, com a cineasta, igual no serà tan important com Tarkovsky o Angelopoulos, però com a persona pública, com a cívic, em penso que és l'intel·lectual més important de la segona part del segle XX a Europa. I jo havia anat al poble sempre, això de vacances, de petit, no? I quan tens 8, 9, 12 anys, anar a un poble és un tresor fantàstic, però quan comences a tenir 15, 16, pues, si tens un grup d'amics aquí i anar a un poble que no hi ha massa res, pues és horrible. I jo gairebé, durant 10 anys, vaig deixar d'anar al poble i vaig tornar a recuperar-lo igual amb 22, 23, 24 anys, precisament per Pasolini. Precisament per llegir a Pasolini i descobrir que ell, no sé, que començava a tenir tanta importància per mi, resulta que feia aquesta exaltació d'una civilització arcaica, camperola, amb un seguit de valors d'austeritat, de sacrifici, d'essencialitat de la vida, de contacte amb l'entorn. I, llegint això, ell ho valorava tant, dius, ostres, doncs, si això és una mica com allà aquell poble, que hi ha aquella gent una mica antiga i que hi ha aquells vells i hi ha aquella forma de vida que ja no era aquella, però encara ressonava, no? I vaig recuperar el poble perquè, no sé, si Pasolini deia aquelles coses, devia de ser per alguna cosa, no? I bueno, sí, va ser aquesta recuperació que després em va portar d'alguna manera a pensar que aquell món que s'estava transformant, que s'havia transformat, perquè una mica la tesis de la pel·lícula, o no la tesis, l'interrogant de la pel·lícula és la contradicció aquesta de quants segles van passar en 30 anys. O sigui, com aquella civilització que encara recordava, en 30 anys, anem a dir, entre els finals dels 60 i els 90, desapareix. I són no sé quants segles, molts segles, perquè el que podia semblar entre 1950 i el 1050 no hi havia tanta diferència com entre el 1950 i el 2000. Llavors, bueno, és una pel·lícula que d'alguna manera tracta d'esbrinar què queda d'allò i per què allò pot ser important. Llavors sí que, bueno, hi ha moltes veus de gent que ara ja és morta, però que encara eren veus que arribaven de quan aquella vida era vida. Clar, perquè el tema és que ara no és qüestió de recuperar, perquè ara ho podem recuperar com una cosa museística. No té... Bueno, no... Però aquelles veus sí que venien d'un món anterior i això es nota. Es nota fins i tot en coses que jo he valorat després molt i són les formes de parlar. Vull dir, la música de parlar, el lèxic que fan servir, les expressions. Aquelles expressions ja no existeixen, ja s'han acabat, no? I això és un dels miracles, per mi, del cinema. Vull dir, que tingui aquesta capacitat de rescatar, almenys rescatar alguna cosa que ha existit i que no existeix, però que encara podem dir, mira, ja no existeix, ja no es viu, però ens queda el fantasma, no? Bé, doncs això és una mica el que parlàvem abans també, que no es perdin les coses, no? Que si més no, ja que desapareix, o ja que està a punt de desaparèixer o que desapareixerà,
almenys que quedi alguna cosa com dir, no, bueno, sí, va existir, no? I és un miracle, això del cine. Molt bé. Una altra cosa és hi ha el cofre aquest d'intermedio, on tu tens una participació organitzativa molt forta, hi ha textos teus, d'altra gent, i sobretot, hi ha pel·lícules, evidentment, d'Angelopoulos, però hi ha trossets diferents documentals teus, alguns de muntatge de coses d'Angelopoulos, altres que tu has anat allà a Grècia i has rodat diverses coses. Jo les barreixo una mica perquè també surten coses a la correspondència, no? Que també vas anar a Grècia, no sé si en el moment de la mort d'Angelopoulos o després a recordar, no? O sigui, com explicaries tu tot aquest conjunt de pel·lícules teves sobre el món de Pasolini? Què volies transmetre, etc. El món d'Angelopoulos, no de Pasolini. Sí. Perdona, d'Angelopoulos. Bueno, doncs, cronològicament, el primer que vaig fer és... Una mirada al Prado que llora, no? Una mirada al Prado que llora. Estava rodant aquesta pel·lícula, que aquí es va dir Eleni, doncs llavors ja era molt comú tenir aquestes càmeres digitals i llavors vaig parlar amb ell i mira, mentre tu vas rodant la pel·lícula m'agradaria anar i rodar la meva pel·lícula al voltant de la teva pel·lícula, sense que això fos, diguéssim, una mena de making of, no? I durant... vaig fer diversos viatges perquè anava i tornava, vaig fer un seguiment també de la preparació de la pel·lícula i del rodatge de la pel·lícula, que van ser diversos mesos, i de tot allò, per mi va sortir un tema també que va ser molt important i que va ser molt important per la pel·lícula posterior, i era que ell va rodar la pel·lícula, no sé, el 70% del material de la pel·lícula està rodat al nord de Grècia, molt tocant a la frontera amb Bulgària, que hi ha un pantà que forma les Timones, i allà va rodar el 70%, no? És curiós perquè, diem, cineasta mediterrani, etc., però el seu espai de veritat és aquest, que no és del tot mediterrani. Sí, el seu espai són els Balcans, i és aquesta cosa fosca, grisa, ennuvolada dels Balcans, sí. Res a veure amb l'Egeu, sí, és aquest món. I un món molt rural, molt despoblat. I en aquesta pel·lícula hi havia molts extras, i els extras eren dels voltants, gent que la majoria, de fet, havien marxat, havien emigrat a Alemanya i havien tornat, o sigui, molts estaven jubilats i havien tornat al seu poble d'origen, després de 30 o 40 anys de viure a Alemanya, no? I una de les característiques de tothom és que tots tenien un pare o un avi que venia de l'Àsia Menor, o sigui, el que és la costa d'Àsia Menor a Turquia, i perquè a l'any 22, després de la Primera Guerra Mundial i de la guerra entre els grecs i els turcs, doncs van fer aquesta barbaritat, que va ser aquest intercanvi de poblacions, que tots els que eren no grecs, sinó ortodoxes, que vivien al territori del que actualment és Turquia, havien de marxar majoritàriament cap al nord de Grècia, cap a Macedònia i cap a Atenes, i els musulmans, no dic ni turcs, sinó musulmans, que vivien sobretot al nord de Grècia, havien de marxar cap a l'actual Turquia. I va ser un trasbals de població de més de 1,5 milió de persones, una cosa molt... I molts dels grecs que venien de Turquia no parlaven ni el grec, perquè la seva llengua familiar i de casa era el turc. Llavors, no, això de d'anar a Grècia perquè sou grecs. Són grecs que no parlen el grec, parlen el turc. Aquestes coses estranyíssimes de les barreges del final de l'Imperi Otomà. I em va semblar molt frapant, era un tema que no coneixia, que tota aquella gent tinguessin un avantpassat, ja dic, pares o avis, que venien d'Àsia Menor. I aquest va ser un tema que em va portar com el segon documental de dir, ostres, si de sobte un dia per l'altre, va ser això, agafar els trastos i marxar corrents, i la zona aquesta d'Àsia Menor, de fet, és la zona de Jònia, d'Eòlia,
que és on va néixer la filosofia. En el camino de Esmirna estàs parlant ara. Seria, sí, en el camino de Esmirna, que parteix d'aquesta idea de si després de 27 segles d'una certa presència grega, malgrat que no hi hagi un fil conductor sempre igual, però durant 27 segles hi ha hagut grecs en aquella zona i de sobte d'un dia per l'altre han de marxar. Doncs, no sé, què queda? Les seves cases o les esglésies o la cultura que després de... Això ja eren com 70 anys més tard, que queda, no? I llavors és un dels temes que a mi sempre m'ha captivat i és anar a buscar empremtes del passat, no? I és una pel·lícula que sobretot busca restes dels turcs a Grècia i restes dels grecs a Turquia. I és un viatge i és també el descobrir una forma de fer pel·lícules que jo m'he sentit comodíssim i em sembla la manera més natural de fer pel·lícules, agafar una càmera i va, a veure, anem a veure què trobem. I amb això sí que haig d'agafar una pel·lícula que per mi va ser tant una revelació de com es podia fer cine en cinema digital, que va ser la pel·lícula d'Agnès Bagdà de los espigadores i l'espigadora, que ella també al·lucina quan descobreix la càmera i diu, aquesta càmera digital que fa no sé aquestes coses, l'altra, i faig això, i em filma a mi, filma la meva mà, i ostres, per mi va ser una revelació en el sentit, ostres, doncs aquesta dona ha fet una pel·lícula ella amb altres càmeres, però amb aquesta càmera, i està en un cine, això vol dir que ostres, podem agafar una càmera i anar a fer pel·lícules. Ja no és aquesta idea de ostres, que per fer una pel·lícula, no sé, s'ha de preparar la producció, el finançament, això és complicadíssim. Sinó, no, agafes la càmera i te'n vas a fer un viatge. I jo crec que això és meravellós perquè jo crec que recuperes la llibertat de los operadores Lumière o la llibertat de personatges fonamentals de la història del cine com Jonas Mekas, no? De dir, doncs no sé, agafo la càmera i em deixo portar per la fascinació del que m'estic trobant, no? Per fer què? No, per gaudir del que estic veient. Si fem una pel·lícula després amb això, genial, i si no la fem, tant és, perquè, ostres, és tan bonic fer un enquadrament i filmar allò, que és que amb això ja... Mekas ho diu en algun moment d'aquesta pel·lícula meravellosa i de títol llarguíssim, que és De vez en cuando en el camino vislumbré breves momentos de belleza, em penso que és el títol llarguíssim, que diu, ostres, per què fer pel·lícules si podem filmar, no? I veus que l'home té tal passió per treure la càmera i aquí i allà i això i l'altre, que dius, hòstia, amb això ja això és fer cine. I amb els viatges, doncs, una mica això, no saps què trobaràs al pas següent o al dia següent i et deixes portar pel descobriment, no? Jo crec que això és un tresor. Manuel em deixa ficar cullerada aquí, una mica, sí? Bueno, perquè a mi del teu cine sempre el que m'ha agradat molt és aquesta, és a dir, estic molt d'acord amb el que tu dius del cinema, aquest cinema petit, no? Petit ben entès, no? És a dir, no és pejoratiu, sinó al contrari, no? No la necessitat de fer aquestes grans produccions, sinó que podem fer cine des de lo petit, no? Però tu has escollit una miqueta, segons penso, la idea de l'assaig cinematogràfic, no? És a dir, perquè hi ha moltes coses dins de l'assaig que jo crec que li serveixen aquesta forma que tu tens de pensar el cine, no? És a dir, aquesta mirada introspectiva seria una, no? Tu has utilitzat la veu en off en diverses de les teves pel·lícules, no? Que jo crec que això és un element que també m'agradaria que em parlessis, no? Això, clar, porta l'assaig a aquesta connotació més literària, no? On la literatura doncs apareix perquè t'estem sentint, però sentim també que està escrit, no? És a dir, que hi ha un treball d'escriptura important, no? Al mateix temps, també jo crec que a l'assaig i a les teves pel·lícules apareix aquesta idea de la poètica del pensament, no? Que és que, doncs, no és una veu descriptiva, sinó que la veu en si mateixa t'està portant per altres
altres camins, no? També m'interessa molt com treballes el muntatge, per exemple, en aquesta idea de l'assaig, no? Perquè quan tenim aquesta idea del pensament, no? D'aquest text literari, jo crec que també el muntatge juga molt amb la possibilitat que tenim de mirar les imatges, d'escoltar un text i al mateix moment de volar la nostra imaginació o el nostre pensament, la nostra reflexió. No? Per tant, jo crec que en les teves pel·lícules aquest component poètic està molt fort. No? És cert que tens pel·lícules que són diferents, no? No és que sigui una línia que sigui repetitiva, però sí que trobo que això està molt present en el teu cine. I aquesta idea d'això també, de que l'assaig, lo del viatge m'agrada molt, això que has dit, no? I per mi, per exemple, que no soc gens coneixedor del món grec, però molt d'estar per casa, no? Però tenim una idea del viatge, no? Quan el grec passa per sobre nostra, no? No sé per què, però tenim aquesta idea del viatge que tu incorpores molt a les teves pel·lícules, ja sigui el petit viatge de la ciutat al camp, no? A Oliete, o a Esmirna, o en la teva última pel·lícula, que encara no s'ha estrenat, però que veurem aviat, que es diu Organitzar la disciplina, doncs també fas un viatge per diversos llocs, no? És a dir, bueno, això, una miqueta que ens parlessis d'aquesta idea de l'assaig o com tu entens des d'un punt de vista formal el que acabes de dir ara mateix, no? Que és venir d'aquest cinema petit però donar-li una forma, no? Com treballes això? Pues, no sé, jo cada cop més faig una apologia més forta i és una mica, jo crec que la tasca que autoimposo a l'escola de fer una apologia d'un cinema artesanal. O sigui, que hem d'explicar, vull dir que sí, que el cinema, perquè si volen treballar, s'ha de fer un guió literari, un guió tècnic, un pla de rodatge, totes aquestes coses, ¿vale? Però que és fonamental, i a més tenim els mitjans ara, de no fer res d'això. Fer la pel·lícula amb una càmera, punto. I deixar-se sorprendre per aquesta experiència. És que obres el visor i enquadres. No has de pensar per què ni en quin objectiu. No? I això jo crec que és un tresor que... I la veritat és que costa molt als alumnes que no paren de gravar-se, de que entenguin que amb això es pot fer cine. Jo crec que és la manera més natural de fer cine, doncs d'obrir el visor i deixar-se emportar per això. I diu, com es fa això? Pues no sé, com pensem? No sé com pensem. Igual pensem d'una manera natural. Tampoc pensem com caminem. Igual si et pares a pensar com camines, caus, no? Llavors, com es fan aquestes coses? Pues fent-les. I deixant-se emportar per això. I per on comença? Jo ara, si t'hagués d'explicar, per exemple, llavors què fas? Fas una mena de guió? Fas una mena de frases, d'idees? Filmes i montes i després poses paraula? O no ho sé. O sigui, cada esceneta, cada situació surt d'una manera diferent. A vegades és una idea que et porta a trobar unes imatges, a vegades unes imatges et porten a altres imatges, a vegades les imatges et porten a una idea, a un text, i després el text modifica les imatges en el muntatge. Jo crec que aquesta forma d'assaig, que per mi la relaciona molt amb aquest cine així molt personal, en el sentit que ho fa una persona, que no cal ningú més, sempre estan benvingudes i jo sempre he tingut ajudes, però és aquesta idea de deixar-se emportar per la filmació, pel viatge, pel muntatge, per la relació del muntatge amb la paraula, per tornar a gravar coses perquè el muntatge et porta a gravar més coses, que et porten a modificar el text, que, bueno, és una manera de... Però jo sempre penso això, vull dir, com pensem? Doncs el pensament, no sé, es va desenvolupant, a vegades se't creuen coses que no sé, i això, ara que ve aquest pensament, ara aquí estava amb això, i repeteixes coses, i tornes enrere. Bueno, doncs no sé, pensem així. I per què el cine no pot transmetre aquesta manera de pensar o de viatjar? I jo he hagut de vèncer també aquesta idea molt de cinema, de que les veus en off són un recurs fàcil
i que dius, bueno, quan el muntatge no funciona, quan no saps què dir, quan no sé què, li poses una veu en off i ja està, la gent ja sap de què va. Que sí, que és molt nociva, i sobretot si és una veu molt il·lustrativa i estàs veient una taula i diu, aquí estem veient una taula de color blanc, no? Ja sí. Però també és una manera, jo crec que fonamental de que, en tant que la pel·lícula són el pensament, amb les llums, amb els colors, amb les paraules, doncs que el pensament també trobi el canal de sortir a la pel·lícula i no sé, surt la paraula. Llavors, moltes vegades tens la prevenció de que la veu en off està mal considerada per tot això i per altres coses, però dius, bueno, però si t'està demanant sortida, si t'està demanant que també vol dir alguna cosa i vol aparèixer, per què l'has de capar? Això és molt evident a la teva pel·lícula, la correspondència filmada que vas fer amb l'Helena Villalonga, evidentment. O sigui, són una correspondència filmada com hem vist alguna més, no? Allà surt Oliete, surt Angelopoulos, surt, que a mi em va captar molt, Belchite, no? Que jo únicament ho havia vist a la pel·lícula aquella de Portabella, ara no me'n recordo quina, no? Aquest món del passat, les empremtes del passat. I, evidentment, en allà hi ha també la veu en off. Són cartes filmades, però que es diuen molta cosa en la imatge, però també hi ha aquestes reflexions, d'alguna manera, portades a terme. No hi ha manera de que es projecti aquesta pel·lícula. A mi m'agrada molt. O sigui, la vas veure en el Maldà, no? Que vau fer un passi, però crec que no ha circulat gaire bé. No, jo no sé com es fan aquestes coses. Sí, bueno, és que finalment el gran tema del cinema d'avui és, abans parlava de la facilitat a partir d'aquestes càmeres digitals, vull dir, aquesta pel·lícula d'Agnès Varda, de fer cinema. Ara produir cinema no és cap problema. Vull dir, es pot fer, es fa, no costa res. Vull dir, clar, depèn del que vulguis fer, però es pot fer sense recursos. Ara el gran tema és, quan tens la pel·lícula feta, com pot arribar a persones que penses que sí que estan interessades en allò, vull dir, com la distribució i l'exhibició. Això és un tema... I no sé, jo la veritat és que no he tingut mai massa ni tampoc he sabut bellugar-me no sé, perquè pel·lícules puguin arribar a gent que, a veure, petits nuclis d'espectadors, vull dir, són pel·lícules petites realment, no? Però crec que moltes d'elles pot haver-hi molta gent que li pot interessar. Com arribar... En concret podria passar per la Federació de Cineclubs, no? I deixar-la que els cineclubs la facin seva, per exemple. Jo no tinc cap mena de prevenció en el sentit, no, esto si no se ven, o si no es paga no sé què, o si no es fan aquestes condicions, no, vull dir... Jo, clar, és que considero que en el moment que acabes l'obra que sigui, l'obra, si tu la llences, és de domini públic. O sigui, no et pertany ni a tu. Vull dir, si no, te la quedes al calaix. I en el moment que per això tampoc entenc massa ni coses d'aquestes de drets d'autor, ni en el moment que fas pública una cosa, és pública. La gent pot discutir, pot fer discutir d'ella, i en tot cas tu pots discutir l'ús que fan els altres o no, està d'acord o no, però si no, doncs no la facis pública. Aquesta en concret, l'autoria és vostra, evident, perquè és una carta que va i una carta que torna, cadascuna del seu tema i les seves reflexions. Jo crec que sí que donaria per sessions, si pot ser amb la teva presència, no? En cineclubs, que podia ser molt interessant. No sé, ho llanço aquí per la federació. La següent pel·lícula és Girant Sant Antoni, que té coses d'aquestes, però és una altra història. És poder jo veig el precedent d'En Construcció del Guerín, no? Que va ser la primera que va dir un barri i què ha passat, què està passant, no? El que passa és que Guerín contava o va contar
amb una quantitat de temps allà brutal. Sí que era això de veure el que tu dius, posem-nos endavant i sortirà el moment revelador, no? Anem gravant, però ell va estar, no sé, més d'un any allà, no? Donant-li voltes i tal. Crec que el vostre va començar com una cosa col·lectiva, no? I al final va acabar sent una pel·lícula personal. Pots parlar una miqueta de Girant Sant Antoni? Sí, en principi va ser una proposta... a mi em sembla que amb això, jo crec que el tema essencial del cine és veure com actua el temps, com el temps transforma les persones, el subjecte, tot. Llavors em va semblar que era fantàstic poder veure la transformació d'un edifici important. En aquell moment hi havia dos edificis que s'estaven transformant, que una era la Massana, o sigui, la nova seu de la Massana i el Mercat de Sant Antoni. I jo llavors vaig contactar amb el Mercat per fer una proposta a la gent del màster de documental de l'escola, de l'ECIP, perquè ells fessin em sembla que era un tema molt interessant de fer el seguiment de les obres del Mercat i el trasllat. Però no, la veritat és que no els hi va semblar prou atractiu i a mi em semblava tan atractiu el tema que dic, bueno, vale, ja el faré jo. La llàstima va ser que jo pensava que quan vam entrar que el mercat encara estava més en fase de gran construcció i estava ja en fase de tancar les parades, anem a dir. O sigui que, diguéssim, aquest procés de transformació no va ser tan gran. De totes maneres, sí que hi ha... A mi el que més m'agrada de la pel·lícula és el començament, quan tu t'arreles en el passat, que el passat és el baluart aquest que es troba al subterrani aquell que va fer canviar, trastocar i prolongar les obres, no? Que és aquella imatge de pum, un paredón i aleshores, bueno, d'aquí sortim, no? I després arribes fins al pis de la veïna, no? Que la volen fotre fora, etc. O sigui que sí que hi ha una miqueta aquesta mirada del passat cap a on estem. Sí. Sí, el tema això és l'atzar dels documentals, que és un tema fantàstic del cine. Al cine sempre hi ha atzar i als documentals encara més, no? I és, clar, llavors que fiques una mica amb el barri, amb l'entorn, amb el mercat, i descobreixes que un dels temes fonamentals en aquell moment ja era els problemes dels veïns per quedar-se a casa seva, no? I llavors, clar, el que en principi era veure les obres del mercat i el trasllat del mercat comença, diguéssim, a ampliar-se, a dir, bueno, el barri s'està transformant, hi ha un problema, hi ha una gent que lluita per quedar-se a casa i el fantàstic és que tot el que vam filmar va ser com a 100 metres al voltant del mercat, o sigui, hi havia un microcosmos tan gran allà al voltant que hi era tot, no? I bueno, el que era simplement, en principi, un donar testimoni de l'evolució de les obres, es va convertir també, doncs, això, en un personatge que li va passar aquesta història tremenda de que com li estaven fent bullying perquè marxés de casa, aquesta dona gran, que tenia 80 anys llargs, se li va caure, no hi havia manteniment, no hi havia res, se li va caure el sostre del menjador a casa, que per sort ella no estava en aquell moment allà, i a més era una dona sumament expressiva i bueno, va ser una troballa i en aquell edifici que a sobre estaven ocupats per uns ocupes que eren molt militants i bueno, es va anar desenvolupant aquesta trama que et vas trobant, no? I bueno, és una mica... Per mi això també és una de les coses meravelloses del documental, de que és el resultat d'una negociació constant amb la realitat. Tu igual vols fer una cosa, però la realitat et va oferint altres i en algunes que les deixes i agafes unes altres i per agafar-les et porta a un altre lloc, que et porta a un altre lloc i de la tria et porta a un altre lloc i no sé, i et deixes, literalment, et deixes portar una mica. Clar, òbviament la tria que fas és perquè t'interessa més aquella situació que no pas les altres 4. Però és una mica aquesta mena de negociació amb la realitat que et va oferint ara això. Em va agradar també que en un moment donat, poder per sentir-te tu partícip
d'una certa indignació i tal, tu surts a la pel·lícula i vas allà amb una camareta, no?, a una reunió, etc etc. O sigui, és fer acte de presència, no?, com un mes dins d'aquest món, no? Això jo haig de reconèixer, per mi és molt important dintre de la representació i de la narració de la figura de Bertolt Brecht, i m'agrada molt sempre fer coses que dius, no, és que estem fent una pel·lícula. Vull dir, això no és la realitat, som nosaltres que estem fent la pel·lícula, i en aquesta pel·lícula constantment surt l'equip, surten miralls que veus que està fent la pel·lícula, i sí, crec que és trencar sempre aquesta il·lusió de que no, és una pel·lícula, els fa així. No, l'estem fabricant. L'estem fent nosaltres, jo, aquesta persona, aquella persona, i ho fem amb aquesta intenció. Això jo crec que és important de... Per no avorrir la gent que ens estem allargant, m'estic jo allargant massa. Explica'ns una mica què és aquest organitzar la disciplina que crec que estàs acabant ara, i després et vull parlar de dues cosetes molt concretes. Què és organitzar la disciplina? Pues és l'únic que sé de la pel·lícula. L'únic que saps què és? Què has dit? Que té 75 minuts. No, a finals del 83. Sí. Bueno, és un assaig, literalment, jo crec que és la pel·lícula, parlava abans el Julio de la forma assaig. Jo crec que és la pel·lícula més assagística de les que he fet, i és un assaig dels conflictes entre els comunistes i els anarquistes, des de la Primera Internacional, quan es funda a Londres, i després com acaba la baralla entre Marx i Bakunin al Congrés de l'Haia, que són 6 o 7 anys, i com aquesta baralla també es reprodueix a Barcelona entre el juliol del 36, quan esclata la guerra, i els fets de maig i les conseqüències dels fets de maig a Barcelona, que també és un conflicte entre... És un conflicte entre comunistes i anarquistes, però va més enllà. És un conflicte de dues maneres d'organitzar el cap i d'organitzar la relació social entre les persones. Com ens organitzem? Des de dalt cap a baix, des de baix cap a dalt, de manera federativa, confiant en que algun que sigui molt bo i molt valent i sàpiga guiar tothom ens guiï. I aquests conflictes jo crec que són els que esclaten, i després amb un tresor que em vaig trobar pel camí, que és que Oliete, torna a aparèixer una altra vegada al poble, va passar una setmana més tard dels fets de maig a Barcelona, van passar a Oliete. I segurament ni com a reacció del que va passar a Barcelona, i ells no sabien res ni de Marx ni de Bakunin, però el 9 de maig, de sobte, uns relacionats amb la UGT van disparar amb un relacionat amb la CNT, i després els de la CNT van disparar contra els de la UGT. I es va crear, diguéssim, en el poble, a petita escala, el mateix que havia passat a Barcelona una setmana o dies abans. I amb aquests materials, doncs, he anat veient... El tema és una mica això, vull dir, com diríem, d'aquells polvos llegaron estos lodos. Vull dir, d'aquell conflicte que d'alguna manera es va creant entre Marx i Bakunin, doncs va rebotant per la història, per la geografia, per diferents moments, i de sobte en un poble que no sap res ni de Marx ni de Bakunin, doncs s'acaben barallant per dues maneres d'entendre el món, no? Perspectives per exhibir-la en algun lloc, algun festivalet o alguna cosa, no? Doncs espero, perquè ja teòricament estava acabada des de feia molt de temps i, bueno, s'acaben però no s'acaben mai, i crec que ara aquesta setmana ja tindré el màster i quedarà només, perquè hi ha moltes llengües, està en francès, està en anglès, està en alemany, en català, en castellà, i l'únic que s'ha de fer ara són els subtítols, i si això està la setmana que ve, a partir de la setmana que ve estarà, i llavors ja veurem. Sí, espero... L'he fet una mica perquè es vegi, sí.
Escolta, Com a soprano. hem estat molt de temps i la gent ja deu estar cansat i voldrà anar al lavabo i coses d'aquestes. Però no ho dic per mi, ho dic per als que puguin estar escoltant. Però no voldria, per la meva part, acabar sense dos cosetes molt curtes, diguem-ne. Una primera és què va ser el projecte Pasolini Barcelona del que tu vas formar part, perquè mirat en retrospectiva és una cosa que crec que és bastant coherent amb la teva trajectòria, etc. No? Què va ser? I l'altra és sobre la teva tasca a l'Escola de Cinema de Barcelona com introductor d'una sèrie de cineastes, sobretot de documentals, no? Tu has portat a l'Eugen Green, al Guerin, a l'Érice, a Paules, a Piavoli, a molta gent que han anat formant un cultiu, diguem-ne. A vegades et poses en contacte amb la Filmoteca i aleshores hi ha unes sessions molt enriquidores per tothom, però suposo que també pels teus alumnes. Aviam com els capten ells, quin tipus de coses tu busques, etc. Primer lo de Pasolini, projecte Pasolini Barcelona, que va ser, i després això, i per mi ja no dono només la llauna. No, doncs això va ser